començar la matinada quan els vigilants de seguretat de l'estació de Mercat Nou van alertar un grup de joves que estaven pintant grafitis en un dels vagons de metro. Segons fonts policials, va ser llavors quan una trentena de joves ocupes van atacar els vigilants i els agents de la Policia Nacional que van arribar de reforç. Els van llançar diversos objectes contundents i, segons aquesta versió, tres vigilants i un policia van resultar ferits. La versió d'uns i altres sobre com van anar els fets són totalment contradictòries. Fonts policials no han volgut fer declaracions, mentre que alguns dels joves que estaven presents a la baralla consideren que l'actuació dels agents de l'ordre va ser totalment desproporcionada. Aquesta tarda ensenyaven l'impacte d'un dels trets que va disparar la Policia Nacional i que diuen va impactar la paret. Acusen també els vigilants de seguretat d'haver deixat que el gos que duien ataqués al públic. I és que diuen que a la baralla s'hi van veure implicats els assistents a un concert. La policia considera que va actuar en resposta a una agressió. Un jove va resultar ferit i continua ingressat. Marga Trias, TV3, Barcelona.